Biel Company abandona, deixa la política. No es presentarà a la reelecció com a president del PP Balear al Congrés Regional que se celebrarà el proper mes de juliol. Ho ha anunciat avui, per sorpresa, al·legant que ell és sobretot empresari i que només s'ha volgut dedicar a la política de manera temporal. Després de l'estiu, deixarà de ser portaveu i diputat dels populars al Parlament. La data del Congrés Regional encara s'ha de pactar amb la direcció nacional del partit, però possiblement seria dia 17 de juliol. Una direcció que, segons Company, li ha demanat que quedés en diverses ocasions i que fins i tot li ha oferit càrrecs per continuar en la política. Però la decisió de l'encara presidenta és definitiva i les mirades se centren ara en la seva possible successora, Marga Proens. Jo no me presentaré a la reelecció. Així comença l'inici del final de la carrera política de Biel Company. Empresari del sector primari, expresident d'Assaja i conseller d'Agricultura entre el 2011 i el 2015. Va prendre el lideratge del Partit Popular José Ramón Bauzá el 2017 i diu que se'n va en un moment molt favorable per al partit. Perquè vol fer una idea, les enquestes que surten a nivell nacional fan 1.000 enquestes a tot Espanya, nosaltres n'hem fet 1.100 a totes les Illes Balears, i en aquell moment el Partit Popular torna-se la força més votada i més preferida per la gent de Balears per tornar a governar. Va prendre la decisió ara fa un mes, impulsat pels bons resultats del PP d'Ayuso a Madrid, però només ho comunica el nucli dur del partit per evitar especulacions. La direcció nacional li ha oferit diferents càrrecs per continuar en política. Som un empresari que m'he volgut dedicar temporalment a la política, però que en cap moment he tingut un ànim de perpetuar-me. Jo volia tornar a l'activitat privada, així ho he manifestat de forma continuada. Sobre el seu relleu, tot apunta la diputada del Congrés, Marga Proens. Company, no obstant això, manté silenci. Assegura que confia en la unitat del partit. I estic convençut, i per això jo seguiré fent feina tot el que sigui necessari, i se cerca el meu equip també, de fet, és el que estan fent, perquè hi hagi una unitat a dins del partit. I això és el que les deman. És a dir, jo, la gent del Partit Popular, el que mos deman a tots és que facin feina en la millor opció. Divendres la direcció regional decidirà la data del congrés, previsiblement dia 17 de juliol. Biel Company deixarà el seu escó el mes de juny, en finalitzar el període de sessions. La passa cap a un costat del màxim dirigent dels populars aquí a les Illes no agafa per sorpresa el PP de Menorca, que diu que respecta la seva decisió i li agraeix la feina feta. La seva presidenta, Coia Sugranyes, diu que la política és dinàmica però que els objectius no canvien. I destaca sobre el seu possible relleu que Proens sempre s'ha mostrat molt compromesa amb Menorca. Els partits polítics hi ha canvis, els partits polítics és una cosa molt dinàmic i l'únic important és que en el partit som un equip i que l'equip ara el que té que fer és dirigir-se a fer feina per aconseguir uns objectius, que és que el 2023 aconseguim guanyar les eleccions, governar i solucionar els problemes que ara demanda la societat.